senyors, el poble de Carcaixent, l'associació cultural Carcaixent m'agrada. Un aplaudiment per a l'associació, per favor. Donem així, en aquest... Se m'ha anat la veu. Donem la benvinguda així, en aquest espai tan bonico que teniu. Saps això que dius, xep, bonico? Una cosa bé, per això el camp d'esport, bé. Donem la benvinguda esta nit així a la fresqueta al capità Moro d'Alcoi i la seua banda. Vinga, aquest aplaudiment, home! A veure què collons fem avui. A veure, abans... Un aplaudiment per la banda, per favor. Senyores i senyors, gràcies per vindre així al... com es diu això? Me caguen, tio. Camp de futbol este. Voldria de veres, li ho he preguntat a la xica així de la primera fila. N'hi ha dos xiquets xicotets així, en primeríssima fila. No és un espectacle infantil, vale? M'han dit, jo he preguntat, on estan els pares? Els pares estan per allí darrere. Així que no sigueu fills de puta. I si voleu que els vostres fills estiguen en primera fila, quedeu-vos en ells, cabrons. Un aplaudiment per als pares.